Senyors meus i senyores, companys i amics, sacrificats per mi mateix. Penseu que he viscut una vida, jo he tingut 32 anys, que no es pot dir el que s'ha passat. Hem sigut màrtirs de totes les coses. I d'això se'n diu política. La traducció literal és criminalitat. I això és que el trobem d'avui. Per mi n'he parlat. S'està portant un judici precisament polític per resoldre la cosa. Senyors meus, aquest dematí a Reus, un servidor amb companys, ha dit que per mi la solució no era una solució política, era una solució pedagògica. Perquè el que falta és que la gent estigui enterada del que passa. Que el general Moragues li van tallar el cap quan van ocupar Barcelona, que va estar uns anys penjant dalt del pal, que l'oficialitat no van passar per los cuchillos. I això s'ha de saber. I escolti, Barcelona la van ocupar i l'admiració que van tindre los borbons francesos, perquè escolteu, són els mateixos, els borbons espanyols que tenim avui, que els borbons francesos millor. Quedaven admirats que el dia següent de perdre la capital, de perdre l'honor, de perdre el criteri, de perdre les il·lusions, dos artesans se van posar a treballar. I això que els militars quedaven admirats, perquè això només ho fan per les persones civilitzades. I nosaltres tenim aquesta pretensió. Nosaltres, com a societat, com a nació, tenim un prestigi de civilització que molts no tenen ni podran tindre mai.